Vídeos d'en Ramon, número 238.cat, segona part. Com reparar una cantonada ràfec coberta i repassar el revestiment de la resta. Passos a seguir. Sanejar el revestiment existent, reconstruir la resta de ciment ràpid i revocar amb morter M7,5. Vídeo creat i propietat de Ramon Guarda i Parera, paleta tradicional oficial primera, tècnic a la construcció, membre Red Nacional de Maestros de la Construcció Tradicional, any 2022, segona part, vídeo número 238.cat de la meva col·lecció Vídeos de la Construcció, 08328, Alella, Barcelona, Catalunya, Espanya. Pas a pas. Bueno, estic mullant tot el que és el revestiment, o sigui, tot el que s'ha de reparar, mullat una miqueta en temps, després ho tornaré a mullar segurament. Això gastaré el morter sec de M7,5. Bueno, ja hi he pastat, ja el que vaig ja per fer és posar-ho a sobre del remolinador, una palatada, i ja anar-lo posant directament a sobre de la paret. Fixeu-vos que a sota hi poso el remolinador, sempre que puc, o també de vegades que s'hi pensi, perquè tot el morter que caigui vagi a parar sobre mateix del remolinador. I així es pot aprofitar directament la pasta. Ara, sempre al posar el morter, tal com estic fent, és amb la palatina, agafar i anar apretant amb la punta o amb tot el pla, anar apretant contínuament. I de vegades em trobo, com ara, que s'ha de tirar la pasta amb la palatina o amb la paleta. Ara així es tracta d'agafar i anar apretant. Sobretot, sempre apretar, fer-li pressió al morter perquè quedi ben adherit. I buscar els racons amb la paleta, anar-los introduint. Sempre quan hi ha un forat gros, l'important és agafar i anar-li posant, però llavors amb la punta de la palatina apretar-lo contra el morter que ja hi ha existent. Ara aquí ho estic fent amb la llana, que me'n caurà bastant, perquè hi ha bastant de gruix. Llavors al final ja agafo la decisió de fer-ho amb la paleta i anar omplint els forats entre la part plana i fer-ho fer pressió o empènyer-la contra el gruix de la resta. Ara ho estic fent, però és per salvar una miqueta la situació de que el fer-ho amb la llana no va tan fi. També primer es tractarà d'omplir ben bé els forats, totes les parts fondes, aquí ara ho torno a fer o a insistir, però finalment acabo fent el que he dit abans. Amb el palatí anar-li fent contra, aquí se n'anir sortint més bé, i llavors el sempre, com ja ho he dit, és agafar i amb la punta empènyer contra el rebossat que hi ha existent o l'aresta en aquest cas. Com estic fent ara, fixeu-vos que agafo i tiro, l'empenyo o l'estenc contra l'aresta que hi ha posada. Són detallets que val la pena tindre en compte, que us en donareu compte que va molt més millor. Fixeu-vos de la manera que estic omplint això i amb la facilitat que se m'aguanta. Així mateix, contra el rebossat existent, i llavors, quan ja està els forats plens, es pot fer amb la llana si fa falta. La llana va bé perquè ja et dona tota la plenitud de la zona a estendre. Sempre posant el remolinador sota. I
i estenent-la, aplanant-ho, aplanant-la cap al cantó que hi ha a la gesta. I si es veu que fa alguna ampolla allò que vol caure, amb la punta de la paleta empenyo, però amb precaució, perquè si no bufa el que hi ha al costat. I ara anar-ho repartint perquè jo ho pugui agafar-ho bé, i també si hi ha molta quantitat, llavors si és una miqueta flonjo, llavors s'escampa i cau. I ara es pot veure que ho estic fent així, llavors ho deixaré assecar una miqueta, i ara aquí a igual. Agafar i fer-ho contra l'aresta o contra el morter que ja existent, que també de vegades cau, així, contra el gruix del morter. Com que ja s'ha mullat amb antelació, ja queda bé l'adherència. Així. Anar buscant tots els truquets, anar-li posant amb molta cura, amb la punta de la paleta, i anar fent amb tot el trajecte del que s'ha de fer. Si cap poc gruix, es pot fer directament amb la llana. També s'ha de tindre, diguem, una miqueta de comoditat, de si pot ser tindre la gaveta el més alta possible perquè no t'hagis de jupir tant. En aquest cas ho tinc bé perquè tinc la bastida i amb el tauló que fa de brana i tinc la gaveta. Aquí es veu més bé de la manera que amb la punta de la paleta li he apretat cap al rebossat existent. Aquest morter de M7,5 va bé també perquè és molt finet i ja l'aplico directament, no hi afegeixo cap conglomerant o cap tipus de ciment. Ara així anar tapant els foradets i llavors passar-hi la paleta plana, perquè si ho fes amb la llana llavors en cauria on hi ha el forat, com aquest. Intentar sempre portar-lo el més net possible. Aquí a la cantonada és una miqueta més delicat perquè s'ha de fer l'entrega de la part horitzontal amb la pendent que baixa de del ràfic que hi ha. Bueno, ara ja vaig per remolinar perquè aquí, com que hi havia poc gruix, ja s'haurà assecat i al mullar-ho m'he donat compte que n'hi falta una miqueta allà a la punta. I afegeixo. Llavors també a l'hora de remolinar podreu veure que faig servir una falca que es pot fer amb qualsevol tros de fusta, però en aquest cas jo, per no baixar la bastida, vaig agafar la falca que tenia a mà. Tinc remolinadors petits també, però en aquest cas no el tenia. A la mà tinc una falca i al ser estreta puc arribar amb tots els raconets. Així, anar-ho repassant bé i retallant el morter que pot remuntar sobre la teula. Anar-ho mullant amb l'escobreta. I a continuació, llavors, si és que ja ha assecat al sota, també el anirem per acabar.
així amb la falca o amb una fusta petita o com sigui, es pot anar repassant. La falca va bé perquè al anar de major a menor, la part fina, bueno, ara estic comprovant per veure, veiem si ha assecat. I aquest sí que ho faré amb el remolinador gros. Bueno, amb el gros no, amb un de més petit que tinc, que és més petit que del gros que he fet servir abans per estendre la pasta. Tampoc es podia fer amb l'altre, però no hi ha necessitat. També quan se fa aquest tipus de feina, s'ha de tindre una miqueta de cura amb l'entrega amb el rebosat existent. Aquí el seu remunyador més grosset es va repassant i llavors es acaba de fer els fallos que hi poden haver, que hi ha algun foradet, com es pot veure. Aquí és l'entrega que s'ha de fer amb la horitzontal i la inclinada. També un cop està remolinat s'ha de passar pel canto de l'aresta, el remolinador. Ara veieu que estic repassant els foradets, que el remolinador, al passar el remolinador, ell ho detecta allà on tenia falta, i com que queden sense remolinar, l'operari ho veu i és com ho has de repassar-ho. Aquí davant és allà on li falta encara repassar una miqueta. Un cop estigui la cantonada feta, ja aniré per fer tot el llarg de la que és la part frontal. Tot el que estic fent ara és repassar que quedi pla per poder-lo remolinar bé. Aquí ara ben mullat perquè hi ha l'entrega del morter vell existent i el ser sec o el ser més absorbeix més l'aigua i llavors l'entrega s'ha de fer amb molta precisió. Inclús de vegades s'ha de repassar amb el remolinador petit. I ara aquí també fer-ho, i ara quan acabi li passaré el remolinador pel canto perquè quedi la resta neta. Si no, queden trossets de sorra i no queda la resta perfecta. Ara aquí, igual com abans, el remolinador ha detectat algun petit fallo que ara ho estic omplint. Així, amb molta precaució, perquè encara que sigui alt i sembla que no es vegi, les feines sempre s'han de fer bé. Encara que no estiguin a la vista, però sempre s'ha de procurar fer-ho bé. El més bé possible, vaja. L'entrega del rebossat amb la placa que hi ha també s'ha d'anar amb cuidado, que ara sembla que estigui replena, però és una miqueta de reborde que hi ha, que llavors amb la palatina o amb la llana s'ha de retirar. I també abans de baixar de la bastida el que s'ha de fer és netejar ben bé el que és la peça que hi ha, que en aquest cas és una peça de ciment Portland. Aquí no es treballa massa còmode, però bueno, és allò de dir, en aquest cas va bé que m'aguanto amb la teula. Així, baixant una miqueta el cap per anar mirant.
anar observant els petits fallos que es poden quedar-hi, que si baixes el cap ho veus més bé. I sempre s'ha de procurar també que un morter no munti sobre l'aresta. Que per això en el vídeo anterior s'ha vist com amb la palatí el retallo amb inclinat cap a dintre. Aquí pel que he vist falta alguna cosa. Mirant-ho bé, i ara tornarem a passar el remolinador. Ara segurament que mullo, per no tirar aigua, mullo el remolinador, que llavors el està recient mullat, com es pot veure que ara s'ha vist amb la llambregada, llavors es remolina bé, o sigui que es desfà més el morter. Aquí ja es veia que hi havia una miqueta de granulat, o grapat. Anar-ho visualitzant. Com he dit abans, ara amb el que és amb la fusteta o amb la falca, anar repassant una miqueta els petits detalls, perquè si ho faig amb el remolinador agafa massa superfície. És un dels detalls que es veu molt un cop has fet una reparació d'aquestes característiques, que l'entrega de lo que has fet amb el que ja hi havia existent. Ara buscant, sempre buscant algun detallet, perquè com he dit, potser de baix no es veu ni s'hi fixen, però un que ho sap sí que ho veu. També en aquest cas he mullat la falca. I ara ja, com he dit abans, un cop acabi ja aniré per fer tota la part llarga. Ja es veu tota la imatge, l'acabat. I ara, amb la rasqueta, estic traient el morter que munta a sobre de la peça de formigó. Retallant-ho bé, i així ens queda l'angle més perfecte. Amb la rasqueta va més bé perquè no tinc cap mànec de com la paleta, i amb aquesta ho puc apreciar més bé i anar-ho retallant. Aquí hi ha el reborde. Això és aquí hi ha una taca, però és de l'humitat que hi ha. Acabant de repassar. Amb aquesta imatge ja es veu la vista agafada d'un altre punt. I aquí ja es veu tot l'ullar que ja està completament acabat. Fi de la segona i última part.